Per a l'experiment d'avui necessitarem una camiseta blanca 100% cotó, unes fulles i un cordó. Per començar, col·locarem les fulles d'una manera ben polida a la camiseta. Per exemple, així. I plegarem la camiseta amb les fulles dins ben fort. I ara emboliquem la camiseta apretant molt fort. I per a mantenir aquesta forma lligarem la camiseta amb un cordó. Com per exemple, així. I ara ho tenim que dur a bullir. Necessitem una olla i aigua. I ara tenim que encendre el foc i posar l'aigua a bullir. I en seguida, al mateix temps, posam la camiseta enrotllada. Així, ja està bullint. Això és bona senyal. Ja ens estem quedant sense aigua. Això és bona senyal. Jo crec que ja ho trauré perquè ja du mitja horeta i a veure si ha sortit. Ho he posat a un plat perquè, com podeu comprovar, encara surt fum perquè crema massa. Ara anem a obrir la camiseta. Desfermam el nuc i traiem el cordó. Despleguem la camiseta amb cuidado perquè està tota remulla. I s'ha quedat verd. En la part on estaven les fulles no s'ha quedat tan verd, però sí s'ha quedat verd per als voltants. I així és com ha quedat la camiseta després d'estar eixugant. I així és com ha quedat la camiseta. Té taques verdes, així per aquí. Aquí també, i per aquí també, i també per darrere. Aquí és on estaven les fulles, en aquesta part. Adeu
I gràcies per veure aquest vídeo de l'experiment de l'Ecoprint. Adeu!